Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui vos parlem des de Cubelles, una vila i municipi de la comarca del Garraf. Dimecres de la setmana vinent serà Tots Sants. Tots Sants, de l'expressió llatina Omnia Sanctorum, és una festa tradicional catòlica dedicada al record dels avantpassats que se celebra el dia 1 de novembre i que està íntimament relacionada amb la festa que se celebra l'endemà, la del Dia dels Morts o Dia dels Difunts, el 2 de novembre. A l'article corresponent a la Viquipèdia trobem també un possible origen de la festa de Tots Sants. Tots Sants, ens apunta així, deriva en concret d'una festa cèltica anomenada Samhain, que es feia per venerar els morts. Per als pobles celtes, l'any estava dividit en dos grans períodes, el temps clar i el temps fosc. El primer es referia a l'època de primavera i d'estiu, en el qual el sol es pon cada vegada més lentament, hi ha llum i claror. El segon període es referia a la tardor i l'hivern, en els quals els dies s'escurcen cada vegada més, fa fred i la foscor s'apropia d'una gran part del dia. Píndoles pel Valencià. Així al País Valencià se celebra molt especialment la Fira de Tots Sants de Cocentaina. La Fira de Tots Sants fou creada el 1346 per privilegi reial de Pere III, al comte de Cocentaina, Roger de Llúria. És una fira que ben bé val la pena de visitar a Cocentaina, a la comarca del Comtat. Píndoles pel Valencià. Però també volem parlar-vos de les propostes per a educació infantil i primària que trobem al web de l'ETNO, Museu Valencià d'Etnologia. Espanta la por és un projecte global que pretén divulgar entre els xiquets i xiquetes l'imaginari tradicional dels monstres valencians, entorn de la festivitat justament de Tots Sants. Un moment idoni per a parlar de l'home del sac, el butoni, la tarasca, el drac del patriarca, el caro, els donyets o les bruixes, i apropar-se a ells mitjançant les rondalles i llegendes fantàstiques de l'imaginari valencià de la por. En aquest web de l'ETNO, del Museu Valencià d'Etnologia, trobareu moltes propostes didàctiques. Trobareu cançons, àudios diversos, descripció de personatges, bibliografia sobre la por per a xiquets i xiquetes, contes, vídeos, tutorials de les disfresses infantils i una guia didàctica per a escoles, titulada això mateix, Espanta la por a l'escola, amb, entre altres coses, figures també per a colorir. Un web fantàstic amb molts recursos didàctics per a aquesta festa de Tots Sants. Píndoles pel Valencià. Però també i per mig ens queda l'Aplec del Puig. Sabeu que des dels anys 60, el darrer diumenge d'octubre, l'Aplec del Puig reuneix els nacionalistes valencians d'arreu per celebrar una jornada festiva en un dels llocs amb més simbolisme i història del País Valencià, el municipi del Puig, a l'Horta Nord. Els actes s'inicien amb una marxa cívica que eix des de les Torres de Serrans de la ciutat de València i acaba a la població del Puig de Santa Maria, monestir des del qual Jaume I va conquerir el 1238 la capital per crear el nou regne. I com podem trobar en este web de Via Sona, tota la música en català, la cançó del tall del darrer diumenge d'octubre ens ho recorda. Darrer diumenge d'octubre el camí ja és ben sabut, eixiu a la carretera, que cal aplegar-se al Puig. Doncs ja ho sabeu, el darrer diumenge d'octubre al Puig. I bona celebració de Tots Sants. Amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Salut. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.